Bueno, la compostera fetxem dos tipus de material. En este cas, el triturat de l'arbre que arrencaren en la Balaguera, que el reconeguem molt bé per aquesta llavor, el cinamomo, val? Així està triturat. Aquest material és ric en carboni i, per altra banda, els residus verds, que li diguem, rics en humitat, rics en nitrogen, que van a la compostera, val? Una mescla adequada, en este cas, una quarta part de tritura de la poda, que ja està pesada, es mescla bé perquè una porta humitat i l'altra porta oxigen, aireació, de la mescla. Si sols posaren residus verds rics en humitat, es podriria. Val? No sé si ha quedat una bossa per traure i aprofitem per a comentar lo bé que venen els residus així al projecte a les composteres del val circular. Totalment residus orgànics, impropis menys del 0,1, que normalment són les bosses de plàstic. Val? Deixem així, l'apartem, mesclem bé i després fiquem una última capa, quan acabem, de palla o triturat per a que les mosques, etc., no visiten les compostadores i no siga un lloc també siga còmode per a treballar. Val? Després anem a veure els altres apartats d'aquest centre. Una vegada la compostera ja està plena, tenim que fer un acompanyament, un seguiment, un manteniment durant 6 mesos, que és el que tarda la fermentació de la matèria orgànica. Val? Podríem deixar-ho més temps, però en 6 mesos ja tenim un compost de bona qualitat. Què fem? Així tenim el llistat on apuntem les compostadores que hi ha, temperatures, la matèria orgànica que entra de les llars, el triturat de la poda que entra també dels jardins públics del val. Val? Ho tenim tot apuntat i a la pàgina web del val circular es monitoritza totes aquestes dates per a que qualsevol persona pugui entrar i informar-se de com va el centre de compostatge. Medim la compostera, que és el dato que ens dona si va funcionant, si no va funcionant. Val? Aquesta compostera ja té més de 4 mesos, ara està en, no ho veig bé, 23-24 graus, va pujant un poquet, val? Vol dir que encara li quedarà vora un mes, 2 mesos per a que s'acabi el procés. De fet, ja es veu la diferència de la compostera que hem vist abans al material d'ací, que ja comença a tindre altre aspecte. Val? Ha pujat fins als 28 graus, anem a fer una proveta. Com està el material així dins. Després de... així hauran passat un parell de mesos. Val? Així ja, este color negre, oscur, mostra que ja s'està fermentant. El color negre és senyal de matèria orgànica, nutrició. El color blanc aquest, que es pot veure així, són les hifes de fongs que treballen per a la descomposició de la matèria orgànica, és a dir, que la seva presència és un indicatiu de que està treballant bé, s'està treballant bé. Una vegada així passen els 6 mesos, anem a veure el que ocorre. Bueno, durant aquests 6 mesos que hem parlat de la fermentació sempre hi ha incidències, val? Una i la més comú pot ser que hi hagi massa que faci mal olor. Això no és un indicatiu bo. Això és que no s'està fent una bona mescla. Per això que fem, si fa mal olor, és que n'hi ha massa humitat, massa aigua, massa matèria en nitrogen. Airegem la compostadora. Esta ferramenta, un airejador, ens ajuda, normalment ho fem cada 15 dies, a airejar, a aplicar oxigen dins de la compostadora, perquè si no els microorganismes que viuen així dins no poden viure i venen uns altres que transformen o treballen sense oxigen. Esta, per exemple, toca ja airejar-la, està molt compacta, no? Però bueno, així vegeu com ja la transformació de la matèria va ser evident. Ja no se diferencia una corfa de fruita amb un tros de verdura o amb carn. Esto ja una matèria oscura. Esta, en poc més d'unes setmanes, un mes, ja se podrà extraure perquè és compost. Val? No hi ha por d'agafar això. No fa olor. Ja no és la basura que diguem nosaltres que entra. Ara és altra cosa el que és. És una transformació, és una alquímia. El que passa és diferent, que se seca massa la compostadora. Tenim que aplicar aigua. Així tenim una manguera, val? En aquest cas fem un regonet, fem un ratet fins que entre de la humitat a tota la compostera, tot el material, i ja està. I als 6 mesos ara veurem en què es converteix estos residus. Bueno,
tot aquest procés, 6 mesos després, què apareix, quin resultat tenim? El compost. Així hi ha, ara mateix, més de 100 quilograms de compost. Hem tret ja durant aquest any un vora 1.000 quilos de compost en total. Què és el compost? Ara que parega que és farina de garrofa, no ho és? És això, sí. Tot això que arribava com a basura fent mal olor es converteix en això. Així ja no hi ha res que se diferenci. És compost húmid que apliquem, en el nostre cas, en alguns casos a l'horta d'Albal, del municipi, als jardins municipals i així al bosc mediterrani. Anem a veure un exemple. Estem aplicant-lo així al fons. També a aquella part on estan tots els arbres, estem començant a aplicar-ho. D'aquests 1.000 quilos de compost, la majoria han començat a aplicar-ho al bosc mediterrani. Baix del triturat, perquè això que veieu és triturat, està el compost. Per què? Perquè el triturat funciona com a capa protectora del compost, que no pot estar a l'exposició ni del sol ni de les inclemències, perquè perd les seues propietats. I així baix està ple de compost, després ve triturat, i això és una esponja d'aigua, donant fertilitat a la terra, nutrició a la terra, mantenint les comunitats de microorganismes benèfics que actuen en ella, sent una esponja d'aigua, és a dir, així els recs van a ser menys, anem a gastar menys aigua per a regar, i la quantitat de males grosses, o el que diuen males grosses, es va reduint també. Això és el que treballem així, no solament en el maneig de residus, sinó en la regeneració del terra a través de el que en un moment serien residus contaminants, que moltes vegades acaben en abocadors. Nosaltres ho traguem en un compost de molt bona qualitat, que ja han fet un anàlisi en la Universitat Politècnica de València i de molts bons resultats, de molt bona qualitat perquè té 6 mesos fermentant-se i acaba en el terra del mateix municipi, que és com tindria que ser. Moltes gràcies.